La candidatura d'Unitat Popular ha presentat a David Caldeira com a alcaldable davant una cinquantena de persones que han omplert la sala noble del CaiSai. La CUP es presenta com un partit d'esquerres i independentista que busca esdevenir una veu crítica i constructiva a l'Ajuntament amb un model basat en la democràcia participativa i la defensa del territori. El programa electoral encapçalat per David Caldeira es basa en 28 compromisos decidits per assemblea que queda dividit en quatre eixos com són la defensa del territori, la mobilitat sostenible, la cohesió social, l'impuls d'una economia de proximitat i l'aposta per l'autodeterminació de Catalunya des dels municipis. Entre aquests 28 compromisos, Caldeira ha parlat de la reducció del trànsit al centre de la vila i la defensa del medi ambient, mostrant així la seva oposició al projecte de mobilitat del Maresme. També ha parlat de l'impuls del petit comerç aranyenc, apostant per una cooperativa del mercat aranyenc i d'apropar la política al carrer amb la creació, per exemple, d'una figura que reculli les preocupacions i necessitats de diferents punts de la vila. Nosaltres el que plantegem és que volem un Arenys diferent, que el que hi ha ara té coses que estan bé, però pensem que hi ha coses que són molt millorables. Volem recuperar un Arenys, diguem-ne, molt més pensat pels vianants. També pensem que no és possible un Arenys sense cotxes, però sí que pensem que cal recuperar espais per vianants i alhora fer apostes molt clares pel transport públic col·lectiu al centre de la vila. Cal reforçar el que és el comerç de proximitat i que especialment nosaltres pensem que cal de la plaça del mercat, punt, pilar bàsic d'aquest comerç, diguem-ne, de proximitat, el fet d'esdevenir una cooperativa de consumidors i de productors. Cal apostar per la cohesió social. Cal buscar, no ens inventem la sopa d'all, cal buscar dinàmiques de participació de la població d'Arenys en tots els processos que ens afecten com aranyencs i com aranyenques. No pot ser que l'Ajuntament vagi per una banda i nosaltres anem per l'altra. Hem de buscar punts de confluència. La proximitat la trobarem en el que es diu doncs, el regidor de zona, el regidor de barri, que és que cada un dels 17 regidors i regidores que estem al consistori, ens repartim la vila d'Arenys en trossos, en zones, i puguem despatxar. Un cop a la setmana puguem anar a atendre la gent, escoltar els seus dubtes, les seves inquietuds o les seves aportacions per després poder-les traslladar al consistori. I finalment el que plantegem és el fet de que des de l'àmbit local podem contribuir a la independència dels països catalans. I això pensem que ho podem fer-ho amb política de símbols. Això vol dir portar la bandera espanyola a la bugaderia o portar el quadre del rei al fuster i no passa res. D'altra banda, a l'acte t'han donat a conèixer la llista electoral de la formació. Joan Roldons, número 2 de la CUP, ha destacat que es tracta d'una llista variada que combina gent de totes les edats amb punts en comú entre tots els integrants, com són la seva implicació en el teixit associatiu, l'impuls de projectes i iniciatives i les ganes de treballar per Arenys. Tots nosaltres, vull dir, participem activament en el teixit associatiu d'aquí d'Arenys de Mar. Després també que tots som gent amb moltes ganes de treballar i de tirar endavant el nostre projecte. Nosaltres desitgem un Arenys obert, un Arenys amable i un Arenys en el qual ens hi podem sentir tots molt bé. La CUP ja havia presentat els 5 primers noms de la llista amb David Caldeira, Joan Roldons, Biol Kerr, Arnau Cucurull i Ona Curto. Alguns dels integrants que la completen són Ricard Ferran, Estela Pujol, Jordi Matabosc, Teresa Fàbregas, Marc Puig o Joan Múnich, entre d'altres.